des d'aquest divendres dia 27 de juliol, formalment i oficialment, el Centre de Recursos per la Gent Gran, el Mirador del Puigcercant, que és on ens trobem, ja és un centre que està obert i per tant nosaltres teníem el compromís d'obrir el mes de juliol. És un compromís que hem lluitat molt per aconseguir-ho tots plegats i estem molt contents que hagi estat possible tal com dèiem. Aquest centre està, a més d'estar oficialment enregistrat a la Generalitat, a més iniciarà també, inicia, més ben dit, el funcionament també en places vinculades, és a dir, és un centre que obrirà amb 42 places de residència, pot haver-hi fins a 60 de centre de dia o més, i tant per avis i àvies residents o de centre de dia hi poden accedir en places vinculades, que també les tenim atorgades. Places vinculades vol dir ajuda pública, no és encara places concertades, perquè les places concertades depenen literalment i directament del pressupost de la Generalitat, i com sabeu els pressupostos de la Generalitat estan prorrogats i per tant fins que això no es desencalli a nivell ja molt alt no tirarà endavant. Una odissea nostra que va començar a mitjan 2015 quan vam fundar la societat per poder tirar endavant aquest projecte, per fi veurà la llum aquest dimecres, i estem molt molt contents perquè per fi es podrà dur a terme el servei que havíem comentat i donat sortida a la gent de la vall. Que tot ha quedat molt bé, que podeu veure aquest edifici on, en fi, tot és llum, no? I la llum és vida, i estem aixoplugats per la mirada atenta d'aquest Puigcercant, no? És una gran fortalesa, tan sols aquest entorn, ja és que ja et dius, em vull quedar aquí, no? Però qui és el gran, ara comença el gran repte, el més important, no? I és generar confiança. Sempre diuen, no, hem de fer una gran casa, que és el nostre objectiu, però fer una casa com a casa enlloc. Per tant, hem de fer un camí, hem d'anar a poc, no hem de tenir pressa, però hem de crear una base molt sòlida. Ho volem fer bé, i per fer-ho bé necessitem un capital humà que estigui il·lusionat, i el tenim. Necessitem un capital humà amb capacitat, amb coneixement i amb actitud, i el tenim. I això, la veritat és que poder doncs treballar aquí, en aquest lloc, envoltada, no? del que us dic, d'aquests professionals, que aquest motor és la il·lusió, i començar aquest projecte amb els avis, no? Jo sempre els anomeno tots els nostres grans savis, perquè anirem una mica andant-se amb el que ells ens demanin, perquè moltes vegades diuen, què fareu? Mireu, no ho sé. Jo només vull dir que hi ha un compromís de voler fer les coses ben fetes, i que espero i desitjo que si mai es torna a fer doncs una roda de premsa o hi ha una entrevista, que aquestes paraules que us dic no quedin aquí, sinó que realment siguin una realitat.